Un dubte que em trobo a vegades és que no entenem el per què la derivada de x val 1. Ho sabem memoritzar, però no entenem el per què. Llavors, l'explicació és molt simple. Vale? Nosaltres sabem que amb la taula de derivades simples que x elevat a n derivat és baixar la n multiplicant per la x elevada a n menys 1. Per tant, si tenim x elevat a 5, la seva derivada és 5 per x elevat a 5 menys 1 i això és 5 per x elevat a 4. Doncs bé, si tenim x, és aplicar el mateix raonament. Sabem que x és igual a x elevat a 1, vale? Per tant, això derivat serà 1 per x elevat a 1 menys 1, i això és 1 per x elevat a 1 menys 1 és 0, i 1 per x elevat a 0, sabem que qualsevol número elevat a 0 val 1. X elevat a 0 és 1, igual que qualsevol número elevat a 0 és 1. I per tant, aquí ens quedarà 1 per 1, que òbviament és 1. I d'aquí surt que la derivada de x sigui 1. Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. I si tenim, per exemple, un número per x, o si tenim 6x, per exemple, doncs fem el mateix. A l'hora de derivar, ens memoritzem sempre que un número per x o una constant per x dona aquell mateix número, sense la x. I el raonament és el mateix que hem de fer ara, que és que un número per x és el mateix que dir un número per x elevat a 1. I això derivat és un número per una funció, el número sempre l'arrosseguem, i la funció, en aquest cas de x, la derivem. Per tant, apliquem la mateixa derivada, baixem a l'1 i a dalt li restem un 1 a la potència. De forma que queda x elevat a 1 menys 1 és 0, i 6 per 1 és 6, per x elevat a 0, i tornem a recordar que qualsevol número elevat a 0 és 1, i per tant, 6 per 1 és 6. I per tant, trobem això, que la derivada d'un número multiplicat per x és únicament aquell número. Tot a partir de la regla. Ens diu que x elevat a un número és aquell número multiplicat per la x elevat a aquell número menys 1.